en la confecció del cartipàs estaria molt bé que el senyor alcalde hagués convocat a una reunió, no a la Junta de Portaveus, sinó prèvia a tota la presentació d'aquesta documentació, per poder parlar punt a punt quins són aquells llocs on ens agradaria participar. Però bé, com que no ha estat el cas, doncs els hi anem a relatar ara. El primer lloc que pensem és que estaria bé estar a la Mesa General de Negociació. Quan diguem estaria bé estar, nosaltres pensem que hi podríem estar nosaltres o que hi podria estar representats tots els grups de l'oposició. A la Mesa General de Negociació hi ha tres representants de l'equip de govern i cap dels grups de l'oposició. També en el tema de les fundacions, és a dir, el títol del punt de les fundacions és que aquest punt es nomenen representants de l'Ajuntament d'Olot. I per tant, nosaltres ens sentim representants de l'Ajuntament d'Olot. Hi ha fundacions on nosaltres veiem que hi som representats, en altres, o també altres grups, on només hi ha un representant de l'Ajuntament i per tant entenem doncs, que és normal que hi sigui l'equip de govern, però hi ha altres llocs on hi ha tres representants i tots tres són de l'equip de govern. I li passo a anomenar, doncs, per exemple, la FES, el CREAS, el patronat del Museu dels Sants i també un altre punt a la Junta Pericial del Cadastre, que passa el mateix que en els altres casos esmentats. Tampoc entenem com no hi ha cap representant que no sigui de l'equip de govern al pacte per la formació professionalitzadora, perquè el concepte pacte pensem que és bastant clar i per tant entenem que un pacte ha de ser entre tots els grups representats en aquest ajuntament, amb totes les entitats que estan doncs, vinculades en aquest pacte per la formació professionalitzadora. Per tant, no entenem com no hi ha cap altre grup d'aquest ajuntament representat. També passa el mateix amb la UNED. I ja que vostè esmentava el cas d'Innovac, quan vaig demanar a la Junta de Portaveus anterior quin era el motiu pel qual hi anava el senyor Guix, m'han dit perquè, bueno, perquè sempre s'havia fet així i ell estava interessat. Nosaltres ens agradaria saber quin és el criteri, perquè el senyor Guix representa el PSC, que és el tercer partit en ordre de representants, per tant, és una qüestió que a nosaltres no ens ha quedat gens clara. Per tant, per això demanaríem saber quin és el criteri que vostès fan servir. I això sí que demostra doncs, que, tal com ha dit el senyor Baireda, doncs, en aquests òrgans, organismes, grups, col·lectius, sí que poden assistir-hi doncs, altres representants d'aquest ajuntament que no només siguin de l'equip de govern. A veure, convocar-los sí que els he convocat, eh? Ens vam trobar immediatament després de les eleccions, molt abans de la constitució del ple, i crec que ja els hi vaig fer arribar doncs, el cartipàs anterior a tots els grups, a vostè també, i era en aquesta primera reunió, i els hi vaig fer precisament aquesta proposta de que miressin aquests organismes a veure quins tenien interès. I en la Junta de Portaveus que vam convocar la setmana passada, lamentablement per motius personals o pel motiu que sigui no va poder assistir-hi cap representant del seu grup, vaig tornar a insistir en aquest tema, és a dir, el fet de que sempre i quan els estatuts d'aquell organisme exterior en el qual participem ho permeten, nosaltres fem aquest oferiment, fem l'oferiment de que ens interessaria especialment doncs, poder participar, i això no ho tanquem avui, és a dir, que encara queda obert, vull dir que si n'hi ha algun qui té un interès especial només ho han de dir. És difícil si no ens trobem doncs, que m'ho hagin pogut dir. En el seu cas, en senyor Guix doncs, sí que em va dir a mi em fa gràcia doncs, de poder continuar en l'Innovac, i si vostè em diu jo també em fa gràcia continuar a l'Innovac, l'incorporarem a l'Innovac, no hi tenim cap absolutament cap problema en aquest sentit. Com vaig fer l'oferiment en el senyor Riera, doncs sempre penso que vam parlar de la xarxa LGTBI, el fet que hi ha un representant de la ciutat només, dic si és un tema que els interessa especialment, vull dir que això segueix obert, és a dir, segueix absolutament obert. És difícil per això que arribem a cap acord doncs, si no ens trobem. No? Jo m'he passat tots aquests dies a l'Ajuntament i no he pogut tancar aquest tema directament amb vostès. Si vol analitzar-ne un per un algun d'aquests i vol que en parlem, doncs ho podem portar a aprovació en el proper ple i ho podem fer els canvis corresponents. Però no hi ha cap intenció per part nostra de vetar la seva presència o de vetar la seva participació amb algun dels òrgans en qui tinguin interès. Així de clar li he de dir. Jo no entenc a convocar a citar els portaveus a la Junta de Portaveus. Això no és fer una reunió per parlar del cartipàs, això és fer una reunió de Junta de Portaveus. I per tant, la seva mà estesa, la seva voluntat de col·laboració, jo penso que es podria haver començat a veure en una reunió no només amb la portaveu, sinó una reunió on poguéssim parlar de cadascun d'aquests punts. I jo penso que he fet un llistat bastant precís de quins són aquells llocs on a nosaltres ens agradaria tenir representació. Torno a dir, nosaltres o qualsevol grup que estem a l'oposició. I el tercer
punt, jo li demanava quin és el criteri. Llavors el criteri em fa gràcia, no és un criteri. El criteri bàsicament és doncs, quin ha set el criteri per fer que un regidor de l'oposició hi sigui i quin és el criteri perquè no hi hagi cap altre regidor de l'oposició en tots els altres organismes. El criteri és molt clar, l'acabo d'explicar, és la seva voluntat de voler-hi participar, de que ens comuniquin voldríem participar. Després, a partir d'aquest criteri, estudiarem sempre quan sigui possible en els estatuts d'aquest organisme corrupt, doncs, si és possible, portar-hi més d'un o de dos o de tres representants de l'Ajuntament. No eren juntes de portaveus. La junta de portaveus, de fet, començaran oficialment a partir d'aquest ple, eren reunions. Eren reunions, jo la meva voluntat era que ens poguessin trobar i que em poguessin parlar. Els hi vaig donar amb molt de temps, els hi vaig donar, crec que fa tres setmanes, el primer esborrany del cartipàs de com era el mandat anterior. Per tant, escolti, jo no puc fer més. Jo m'he passat tots aquests dies aquí en l'Ajuntament amb ganes de parlar-ne i tothom que ha volgut doncs se m'ha apropat, n'hem parlat, no ha estat amb vostès, no ha estat el cas, però no m'ho plantegi com un retret perquè jo si era aquí, en tot cas qui no hi eren vostès, eh? Vull dir, això vull que quedi ben clar i no insisteixi més amb això perquè, escolti, la setmana passada és que no va venir, el vaig trucar dues vegades, li vaig enviar el WhatsApp dimarts, hi ha alguna cosa que es pugui aclarir, no està tot clar, etc etc. Vull dir que la conversa entre nosaltres ha anat d'aquesta manera, puc entendre que està en un moment complicat del curs, de la seva feina professional, però bueno, són cinc regidors, vull dir que també podia haver vingut algú altre. En tot cas, queda obert, de veritat, que si hi ha algun tema d'algun organisme que mostren interès, estan molt clars els representants, és a dir, la majoria de xarxes tenim un representant com a ajuntament per formar-ne part i és lògic que hi vagi un representant del govern. Però en aquells casos en què ells ens ho permetin, que els hi puguem dir, escolti, mira, aquest tema, que és veritat, el representant oficial és aquest, però hi ha un grup molt interessat en venir-hi, ho preguntarem, ho demanarem i segurament no hi haurà cap entrebanc. I si en tot cas hi hagués l'entrebanc, doncs també ens podem comprometre a fer sessions de retorn explicatives de tota aquella documentació que es doni de qualsevol dels organismes que tenim aquí, però és que no tenim de veritat la voluntat de vetar ni d'amagar res en concret, senzillament de compartir si tenen interès. Però no comencem amb retrets el primer dia, perquè és que de veritat que són innecessaris, vull dir, senzillament doncs, no hem trobat el moment doncs, aquests dies per trobar-nos, doncs el podem trobar a partir d'ara.